És com si al Retiro hi haguessin velociraptors, saps? Vam passar per un lloc que una serp em sortia i me matava. Així que aneu a teràpia. Encants i roses, joder, en català, hòstia. No vamos de fiesta. Bon dia, gent. Tercer dia a Bangkok, no hem fet res pràcticament. La veritat és que l'Èlia quan s'ha aixecat es troba malament, ara m'estic trobant jo una mica malament, com marejos, mal de panxa, res sèrio. Però ara que començàvem a estar bé, que hem anat a dinar i hem menjat molt bé, la veritat, que ara que aquí al costat de l'hotel se'ns ha posat a diluviar, així que quan pari veurem si farem alguna cosa, si ens trobem bé o si no ens trobem bé. A veure, però bueno, són coses que passen als viatges i esperem que no sigui res greu. Tremendo l'autobús. A veure si arribem, això es cau a pedazos, pot ser, Pues que per no tenir, no té ni portes. Adelante. Bueno, hem sortit de casa per venir a un parc on teòricament hi ha lagartos d'estos de Bangkok. A veure si els trobem, però està xulo. Mireu. I després cap a un night. Un mercat de nit, joder, català, home, les coses en català. Mireu, tu vas per Bangkok i et vas trobant gatos als llocs, a tot arreu. Mira que guapos, sí, són guapíssims. Aquest és preciós. Aquest, a Varna, la gent paga per ell. Aquí, de chill, que te'ls trobes al mig de la carretera, estirats, allà, tranquil·líssimos. Mireu el lagarto. Hòstia, és heavy, Hem vist un lagarto d'aquests nedant i li he explicat a l'Èlia com ho fan, perquè jo he vist molt Frank de la jungla. Fan amb la cua així, amb la cua van així, però van així com tiesos, mentre fan el moviment de cul fan i naden així, com una sireneta, saps? Com una serp, explicació. Hi ha un, a veure si ve nedant. No. Mira, hi ha una tortuga, això és una tortuga. Una tortuga enorme. Gegant. Pots nedar perquè ho pugui ensenyar a càmera, per favor? Ara. Molt bé. Ven, va. Ahí t'he escuchado, molt bé. Mireu com nada. Veieu? Nada amb la cua. I amb les putes les té darrere. És molt guapo aquest, gegant. Mira, és això. No es veu molt. Em sembla tan fort que aquesta penya convisqui amb un parc amb uns lagartos enormes, en plan... És com si al Retiro hi haguessin velociraptors, saps? No m'ho puc creure. Jo pensava que aquesta locura ja s'havia acabat, que s'havia acabat el mal de la meva cartera. I es veu que no. Mireu això! No pot ser! Mira, l'Èlia ja està dintre. Però, mujer! He de dir que aquest donqui no m'agrada tant, Olorà com raro. Tu, una cosa, hi ha un restaurant que et fan ramen dintre del donqui, tio. Hem vingut a un mercadillo de nit, per aquí diuen que venen cocodrilo. Jo no sé si creure-m'ho. Segon mercadillo que estem, l'Èlia el primer s'ha firat, s'ha comprat dues coses que xulíssimes. Jo em volia comprar la camiseta del 7-Eleven, però com no sé anglès, no li he dit bé el preu que li volia comprar, llavors la tia m'ha fet fora. Perquè li he dit que li comprava per 50 bahts, que era €1,50, i la tia m'ho volia vendre per 5 euros, que tampoc, en plan, era una camiseta molt xula que tampoc era per tant. Jo li volia rebaixar a 4 i en comptes de rebaixar-li 4 li he rebaixat a €1 i m'ha fet fora, clarament. Heu de saber anglès, nens. Sí. L'Èlia s'ha demanat un pad thai de pollo, pad thai, no? Pad thai. Que és supertípic d'aquí, de l'1 al 10. Boníssim. Un 10 i me'l torno a demanar demà. I jo m'he demanat un kebab perquè em venia molt de gust. A veure què tal. Perquè l'he dit no tomàquet i no spicy i crec que no m'ha fet ni cas a una cosa ni amb l'altra. Així que... Li falta sal, per això. Bon dia, penya. Bueno, bon dia o no bon dia, perquè són les 6:30. Portem una hora intentant pillar un bus, no hi ha manera de pillar busos. Aquí a Bangkok busos passen quan els dona la gana. Llavors al final hem decidit un taxi. Lo que hi, portem una hora i mitja esperant un bus que no passa. La veritat és que aquest matí he estat bastant xop, m'ha donat la bajona. Suposo que ja portem quasi un mes de viatge i havia de donar... No hem fet res, després he tingut teràpia, per sort just era el dia que tenia teràpia.
Segurament per això m'ha donat la bajona. He fet teràpia, ara estic millor, vale? La vida va així, en plan, feu teràpia, nens, i no és que estigui millor perquè he fet teràpia, sinó perquè en general t'ajuda, teràpia, a veure les coses de la manera que són i no la manera que tens al teu cap i la manera que s'inventa el teu cabolo. Així que aneu a teràpia. Tampoc he de donar justificacions de per què aneu a teràpia. Aneu a teràpia perquè estem malament del cap tots, ja està. La societat és una merda. Això, què anava a dir? Que no hem fotut res, he estat de bajona, ho sento. Llavors ara estem intentant anar al carrer d'Art Modern que hi ha aquí. És una ambulància que està intentant passar per tot el tràfic i però ningú s'aparta, Està guai. Està mola. És el carrer de l'Art. No tenim ni idea on estem, però mira que xulo. Mireu això, vale? Estem passant per aquí, però és que la gent va. Me cago en la puta que me va salir una serp per aquí. Confio en aquesta tia 100%. Sí, jo per aquí no passo sola, Jo confio en aquesta gent del meu davant 100%, perquè si no per aquí no passo. Vam passar per un lloc que una serp em sortia i me matava. Hem sortit del lloc aquell i de cop apareixes aquí, el lloc més luxós de Bangkok. Mireu això que estan fent aquí a l'aire, fucking drons. Però què és això? Com pot ser que al costat de nada? Se van, adeu! Bon dia, penya. Hem anat a la Bani, ara estem anant al metro, que estem tornant com a l'hotel, però anem a un mercat, que és el mercat més gran de tot Bangkok, i amb el metro ens han donat això per entrar al metro. Van fitxes, és com cotxes de xoque. Estem al mercat més gran de Tailàndia, bueno, de Bangkok, però us he de dir que en aquest mercat diria que no es venen sol objectes, sinó que també es venen animals, la veritat. I hi ha un mercado d'animals. La veritat és que no sabem ni per on hem entrat. Aquí entres i no saps on surts. A veure, portem aquí 5 hores dintre d'aquest mercat, però ens hem comprat un munt de coses. També us he de dir, avui ens canviem d'hotel i diràs, on aneu? No, anem a Bangkok. Ens canviem d'hotel perquè hem pillat un hotel que està a tomar por culo. Hem decidit quedar-nos un dia més a Bangkok perquè ve un col·lega i hem quedat amb ell per sortir de festa i llavors ens hem buscat un hotel a Townsend Roads o Rose Roses, que és el lloc on es surt de festa aquí. Cans and Roses. En cans i roses, joder, en català, hòstia. Ara anem a l'hotel que tenim ara per agafar les motxilles i marxar al nou hotel. I demà ja sí ens anem a Chiang Mai. I tenim una sorpresa preparada, que ahir vaig reservar una coseta per anar a Chiang Mai, que serà molt impressionant. Tinc moltes ganes. Ja hem arribat a l'hotel i no vamos de fiesta. No m'anàvem portar la càmera, però és que amb 2 carrers que hem fet he vist coses impressionants. Hem vist serp, vale, per menjar, i una senyora ens ha ofert tocar un animal molt raro que no hem tocat. Així que vamos a ver qué depara la noche loca por Bangkok. Estem sopant a Cows and Roads, a Royce and Roses. Ja ens hem demanat una birra. Mireu la birraca. Bueno, a veure què mengem. Menjarem menjar típic d'aquí, que encara no he gravat ningú menjar. A l'Èlia li encanta el pad thai, a mi no m'agrada gens. Rico! Estic tot el dia menjant arroz con pollo. Soc un gimbro.
Fins demà. És com si al Retiro hi haguessin velociraptors, saps?